conjunt també amb els veïns i veïnes recull la seva demanda de l'associació de veïns, de l'actual comissió d'obres del Baró de Viver, doncs es va fer i es va presentar un projecte que a dia d'avui ja està en marxa executant-se les obres i que consisteix en millorar l'accessibilitat i per tant urbanització d'aquell entorn i també millora en el que seria l'enllumenat públic per tal d'aconseguir un emplaçament doncs, que sigui segur, que vingui de gust anar a buscar el transport públic. A més, això en breu també es veurà complementat amb la instal·lació d'una petita zona de skate park, així com també i de la mà de la gent de serveis urbans i medi ambient, de la instal·lació d'uns horts urbans pel gaudi també de la gent del barri.